Fa 3 anys que hi anaven al darrere i enguany ho han fet possible. La Ultra Montseny ja és una realitat. El recorregut de gairebé 89 quilòmetres fa la volta sencera al massís de nord a sud. La prova arrenca i acaba a Sant Esteve de Palautordera. I els corredors es trobaran amb vistes com aquestes quan passin pel pantà de Vallmanya, pocs metres després d'haver donat el tret de sortida. Per la seva extensió, la Ultra aglutina diferents entitats del territori. Cada entitat s'encarrega de portar a la seva zona, perquè són els que millor coneixen el territori, els que millor saben quin camí és preferible passar, si per aquest o per l'altre. Les inscripcions es tanquen als 400 corredors, tots ells vinguts d'arreu de la península, perquè és una de les 3 curses que compten per la Copa d'Espanya d'Ultra de la Federació Espanyola. La Ultra pren part del recorregut de la Sitja del Llop i de la Marató del Montseny, però l'objectiu és anar més enllà dels cims més concorreguts del parc. El Montseny tothom el coneix, tothom coneix el Turó, tothom coneix les Agudes, el Matagalls. Llavors, una miqueta la idea és descomprimir una miqueta aquestes zones i donar a conèixer doncs, els pobles, no? Que tenim pobles molt macos en el massís, i que la gent pugui fer doncs, una volta en diversos dies fent el recorregut de la Ultra. L'any que ve es vol ampliar la distància fent passar el circuit per poblacions com Arbúcies i Riells, incloent així la zona de Girona del Parc Natural del Montseny a la cursa.